Benvinguts oients de les Purnes, bon dia tingueu. Ja està, ja ha passat tot, ja tenim tot el mapa peninsular de color blau, llevat d'un parell de províncies. Gairebé 11 milions de votants varen donar suport al Partit Popular, com totes les enquestes havien predit. Així que al desembre, nou govern presidit pel senyor Aznar. Sí, he dit Aznar. Què us pensàveu, que Rajoy mana el PP? No, ell només posa la cara. Per darrere tenim tots els que actuen de veritat, Aznar i els legionarios de Cristo. Ja es pot dir que l'ombra de l'Aznar és allargada. Bé, potser es desfaran bona part del que ha construït el zapaterisme durant aquests anys, allò que podia estar bé i allò que no. Potser els hi sortiran bé els plans, l'economia global tornarà a moure's i d'aquí 4 anys podran dir que han estat ells, els artífecs de la bonança econòmica. No oblidem, però, allò que va dir Pèricles, que els qui el votaren també eren responsables de l'acció dels polítics escollits. En aquella època, escollir una persona o una altra tal vegada era molt important, perquè les qualitats personals hi comptaven moltíssim, tant si el governant era escollit pel poble com si heretava el poder del seu papà. Ara, potser tot això ja no hi compta prou. Les persones que manen no prenen les decisions personalment. Al darrere tenen un partit, assessors, consellers, grups de pressió, clients, creditors, gent que els demana coses a canvi, gent que els exigeix sense oferir res a canvi, i tot un llarg etc. Què més dona que qui mana sigui de dretes o d'esquerres? Els altres sempre hi són. Així que, passant per sobre de les persones, ens cal fixar-nos en les idees. I amb aquesta fixació jo em pregunto, on han anat a parar les idees d'esquerres? Han fugit? On són les esquerres? Avui, les esquerres pateixen una gran mancança d'inspiració. La pèrdua del referent marxista va fer, durant l'últim terç del segle XX, que les esquerres miressin cap a moviments alternatius. L'ecologisme, el feminisme, el pacifisme. Però la principal mancança de l'esquerra és en l'àmbit econòmic i social, on ha vist que les dretes poden menjar-los el terreny. Països on avui governen els conservadors mantenen nivells de protecció social que en el nostre són encara per a somiadors. Això passa perquè els governants, siguin del signe que siguin, han de donar de menjar als votants i no poden córrer el risc de perdre'ls a canvi d'aplicar el dogma del seu partit. Si en Rajoy apliqués literalment el programa ideològic del seu partit, però no el programa electoral, sinó les idees de fons, les que hi ha al darrere, aleshores hauria d'esperar una gran minva de vots en les properes eleccions. Això vol dir que dretes i esquerres han de mantenir programes econòmics i socials molt semblants perquè els electors no se'n vagin. Les esquerres potser voldrien fer més, però troben limitacions econòmiques per posar en marxa un sistema de benestar més protector. I als electors no els agradaria veure pujar els impostos, oi? Les dretes voldrien portar a l'àmbit privat tot allò que hi ha al sistema de benestar social públic. I si ho fessin fins al fons, potser tampoc agradaria als votants, oi? Per això, potser la presència de l'Aznar al darrere del Rajoy no ens ha d'amoïnar gaire. Només s'atreviran amb l'escola pública, o l'avortament, o les adopcions dels gais, els immigrants i altres qüestions que no són essencials per a la majoria dels votants. Amb l'escola pública poden fer com a Madrid, que hi ha una desgravació per a qui porti els fills a la privada. Si tens una bona renda, val la pena. Si estàs pelat, et quedes a la pública. Si et queixes de la seva qualitat, faran culpables als immigrants, que tampoc poden anar a la privada, o als mestres, que han de bregar amb fills immigrants, o de pares desestructurats per culpa del divorci i de l'avortament adolescent. Què desestructura tantes famílies? Tinc la impressió que aquests propers 4 anys ens ho passarem força bé. Bon dia i bona sort.